Doncs avui encetem les entrevistes del nostre programa parlant amb la Gisela Saladic, l'alcaldessa, i amb Manu Boenado, d'Urbanisme, que tenim forces novetats perquè ja heu vist que comencen algunes obres, s'ha parlat també de que es faran més endavant, però vaja, n'hi ha algunes altres que potser no les sabíem, però que avui donarem coneixement a tots vosaltres, que sempre és important conèixer-les i saber doncs, què es faran aquests treballs a nivell de l'Ajuntament. Manu Boenado, benvingut. Benvingut. Gisela Saladic, benvinguda. Moltes gràcies. Doncs tenim moltes coses per parlar avui, sobretot d'obres, però una de les coses que se n'ha parlat aquesta setmana, Gisela, no afecta al poble de Tossa, però sí com que es va trobar aquest abocador de 87 cadàvers d'animals en territori de Tossa, suposo que això està en mans dels agents rurals i, de moment, quina és l'última hora, Gisela? L'última hora és que continua les accions que ells tenen que prendre i estan totes en marxa. Nosaltres col·laborem amb tot el que ens demanen, però no prenem cap iniciativa perquè lògicament han sigut ells els que han començat la feina i l'han d'acabar. Clar, em va sorprendre perquè es parlava en territori de Tossa, és una cosa que no té res a veure amb ningú d'aquí, però clar, en un principi això són notícies que sorprenen molt perquè un queda una mica fotut. Molt fotut, no. La veritat és que és una d'aquelles coses que et copsa i que et sap molt de greu que aquestes coses es puguin produir, no a Tossa, arreu on te sigui, perquè et sorprèn que encara hi puguin haver-hi persones que maltractin els animals, com ha sigut aquest cas. Sí, ha passat això. Tanquem doncs, aquest apartat, ja sabem doncs, la darrera hora, i ara és important doncs, de parlar de lo que és el nostre territori, lo que és la vila de Tossa, perquè justament aquest dimecres es va signar a l'Ajuntament una amb les associacions d'hostaleria i de botiguers un conveni per, diguem-ne, per reduir l'atur a la població. És un, jo crec que és un pas important cap a aquest aspecte. Importantíssim, perquè a part de fer cursos ocupacionals que donaran pas als joves doncs, el que han fet durant el curs, aquesta vegada hem fet un curs de cuina i s'han preparat uns quants joves, cosa que és molt important. A part d'això, doncs, les persones que estan a l'atur ara tenen un canal on anar a apuntar-se, a demanar, o sigui, els hi donaran les dades i els hi faran un treball específic perquè cadascú després pugui anar doncs, a un lloc de treball el que s'ajusti més en els seus perfils. I això, juntament amb les dues associacions més importants, més comerç i és hostaleria, doncs això dona un ventall molt gran de futurs treballs, cosa que ens n'alegrem moltíssim perquè doncs, està fent una molt bona acció des de Benestar Social, que és l'iniciador de tot aquest programa, que ja fa temps que dura, però que ara està amb una professional al davant que té molta, com ho diríem nosaltres, sí, molta empenta i moltes ganes i en sap molt. I aleshores doncs, això fa que ara es mogui moltíssim. Diria que ahir ens va dir que ja hi havia 6 persones que havien trobat feina a través d'aquesta, amb res, 2 mesos que fa que funciona. Per tant, estem contents i a més hi veiem un bon futur. Sí, no fa gaire parlàvem la setmana passada amb la tècnica que ens en parlava. No solament hi ha una borsa de treball, que és el que normalment sempre passa, sinó que hi ha una mena de buscar la possibilitat de que facin cursets, la possibilitat sobretot d'un seguiment, que no s'acaba aquí de dir tu ves aquí, tu ves allà, sinó que hi ha un seguiment. Correcte. I una mena de i amb la col·laboració de les entitats suposo que això és una cosa que està molt bé. Sí, sí, això té molt de futur, vaja, amb una paraula. I vaig veure tant el president de l'Associació d'Hostaleria com el de Comerç estaven molt, molt engrescats amb el tema i la veritat és que ho donava, bueno, creien que era una cosa importantíssima. Estem parlant de l'actualitat, estem parlant d'aquests temes i també aquest cap de setmana, doncs, això, en Manu Moedano, que ell coneix aquest aspecte, doncs, la Universitat Ramon Llull doncs, va ser aquí a Tossa també per ajudar una mica a la problemàtica del museu. En què va consistir? Ens ho recordes? Sí, més o menys, bueno, estan fent un workshop que es diu Learning by Doing, que a través de la Universitat de La Salle, com has dit. El que fan és, treballen durant unes 6-8 setmanes, el tema que han escollit perquè treballa aquestes 6-8 setmanes és el Museu Municipal de Tossa. Llavors aquí el que intenten és donar solucions
tant a nivell dels problemes que hi hagin, perquè treballen diferents parts del patrimoni. En el nostre cas, el que parlaran és més la climatització, tota l'eficiència energètica de l'edifici, parlaran de l'accessibilitat i donaran noves idees i noves formes per poder veure solucions per adequar aquest museu realment a que sigui un museu que pugui estar dintre de la xarxa de museus. Com va dir Marc Manzano, que és el professor associat que treballa, bueno, que ens fem de contacte amb l'Ajuntament, el que ells a cada sessió porten diferents ponents que els fan explicacions als professors, i tant de professors com de fora, que per exemple va dir que venia el tècnic de museus a donar-li la xerrada divendres, o sigui demà, això als alumnes. I llavors, cap allà a finals de març, crec que és el 24 de març, es fa una presentació allà a la universitat on els alumnes presentaran els seus treballs, i llavors podrem veure aquesta pluja d'idees, i és a través de llavors és quan hem de començar nosaltres a agafar aquestes idees i veure de cada treball quina és la part més important que podem aprofitar. Mentrestant, esperem la visita d'en Santi Vila. Estem, que busqui un moment per poder venir. L'estem esperant. Consta, ho havia dit, que té molt d'interès en venir. Sí, sí, ell m'ho va dir personalment, em va trucar personalment, o sigui, no és que em truquessin les secretàries i ja quedarem, no. Personalment ens va trucar, estava en junta de govern, crec que estava tot el govern allà, i vaig haver de demanar un moment de silenci perquè la cosa s'ho mereixia, com és lògic, un conseller no truca cada dia, no. I va dir que no coneixia el Museu de Tossa. Ni cada dia, ni cada setmana, ni cada mes. No, no gaire. Però truquen, eh? No és un govern estrany. I això ha de ser, això està bé. Evidentment. I llavors va dir, vindré, durant el primer trimestre, vindré. Ah, no sé si serà el dia 31 de març, no ho sé, o serà ara en breu. Jo espero que aquesta setmana farem un truc de allò, la memòria, refrescar la memòria i explicar-li poder una mica tots aquests temes que són interessants i que crec que a ell també li agradaran molt, sobretot si demà hi va el seu tècnic de museus a donar la xerrada a aquests estudiants. Crec que és bo i crec que serà bo, doncs, que en parlem de tot plegat. És igual, encara que vingui de l'1 al 15 d'abril, però que vingui. Que vingui. Dos coses abans de parlar de les obres, Gisela. Com està allò del port? Perquè, clar, s'ha quedat la cosa molt tranquil·la. No sé si és que de moment està parat tot. No, ara ja la Generalitat ha fet el seu informe, si el Parlament de Catalunya, han fet serveis jurídics, han fet un informe en el qual ens diuen que ho hem fet tot bé i que podem continuar amb la nostra consulta sense cap problema, però evidentment aquest informe l'hem de traslladar a Madrid perquè també ens diguin el mateix i sí, ja, sí, clar, ja podem fer la consulta i ja està. S'ha de fer com s'ha de fer. Exacte, ara s'ha de seguir tots els tràmits com va dir penso que va ser el jutge, qui sigui que ens ho va dir, nosaltres seguirem tota la tramitació. Després tenim, no ens afecta en territori, però el tenim aquí a la vora, és la C32, que sí. Ara sembla que a través de l'Ajuntament de Lloret estan molt interessats, inclús alguns empresaris, en fer-la, en poder-la fer. Què opina l'Ajuntament de Tossa? Bé, l'Ajuntament de Tossa ens varen cridar a la Generalitat, al director general de Carreteres, i varen anar-hi el senyor Moedano i jo i els tècnics, i ens varen presentar les alternatives. Recordareu que penso que abans en parlàvem, l'any 92 hi havia una alternativa que arribava al càmping Tossa passant per la carretera de l'aigua i arribava fins a Can Llern. I ens van dir, tenim aquesta i després un túnel que surt a Canyelles i aquesta no afecta cap territori de Tossa. Nosaltres ho vàrem contestar-ho ràpid, vàrem dir no volem ser final de cap autopista, no ens interessa en absolut que vingui la carretera avui en dia fins a Tossa, sinó que preferim no haver de passar per Lloret, que facin una ronda de Lloret i que ens arreglin la carretera de Lloret a Tossa en condicions perquè la gent vingui segura. Actualitzar-la una mica amb algun revolt o alguna... I el ferm, que ara tenim un ferm que es va arreglar perquè les motos no caiguessin tant i resulta que les rodes duren 2 dies. Això ens han dit molts usuaris de la carretera. Per tant, doncs hem de mirar... Sí, perquè és molt transitada, clar, és veritat. Clar, és que és molt transitada. I aleshores, doncs,
ja varen dir això i varen dir no, no, si s'acaba Canyelles ja n'hi ha suficient, els que vulguin venir a Tossa vindran còmodament cap a Tossa i els que es vulguin quedar a Lloret o qualsevol cala del voltant, doncs tenen una sortida i es queden a Lloret. Doncs seguim una mica les obres o les inversions que hi haurà a partir d'ara, hi ha molt de temes, un d'ells no fa gaire també se parlava sobre el tram de la Brana que el temporal del desembre i del gener doncs va fer malbé un trosset i es parlava de que faríeu una prova, diguem-ne, aquell tros amb un sistema, diguem-ne, que sigui més reforçat, més millor, perquè el primer cop de mar no s'emporti. Com està això, Manu? Bueno, ara està en procés de fabricació, aquest primer tram que hem encarregat, diguéssim, tant parlant amb costes que amb anys tècnics per tal de veure in situ i poder, li vam explicar el model que teníem previst i com ho volíem realitzar. Aquesta primera mostra estarà en unes 2 setmanes i bueno, ja us convidarem perquè puguem veure i sortir per la televisió perquè tothom la pugui veure. I el que és un canvi de material, es passa de la balaustrada aquesta de pedra que té el problema que les varilles exploten amb el salitre i llavors es trenquen i és una de les causes que estigui tan deteriorada. I la nova model serà amb un acer corten, de moment, o sigui, la mostra serà amb acer corten, veurem com funciona, i després quedarà una barana amb una línia diferent, seran línies verticals iguals, la linealitat es continuarà bastant de tota la barana, i creiem que pot ser una solució bastant, que pot quedar molt bé. I després es canviaria tota la barana en el futur? Al començament, ara farem la mostra per provar si aquest model ens agrada realment com queda in situ, els plànols ja l'hem vist i ens agrada, però ara falta que realment allà al puesto ens agradi, i llavors es faria tota la barana, tota la barana. Hi ha una part que costes de l'Estat, tenim una partida, sembla que eren 25.000 euros, per arreglar que dona per un tram de barana, i l'altre estem estudiant per poder-la fer tota sencera perquè no quedin dos trossos diferents de barana. De moment doncs s'arreglarà això i en el futur doncs mirarà. Bueno, no, el futur serà canviar-la. Futur... Sí, amb aquest material o un altre, però si aquest va bé serà aquest. Serà si aquest, no i si no es buscarà fer una altra mostra i poder-ho fer però el més ràpid possible. Perfecte. Bueno, això no parlarem de terminis, sinó que això és una cosa que ja s'irà veient en funció de lo que vagi bé. Després hi ha una altra cosa que també és de les importants, totes ho són, aquesta també una mica, les muralles, tinc entès que també tornaran a venir a arreglar-ho, perquè és que... Com està això? Perquè és que... Sí, això com ja va haver-hi tant l'Incasol com Cultura com Urbanisme de la Generalitat i de l'Ajuntament, hi ha un conveni per tal de poder arreglar les muralles. Aquest conveni són uns 120.000 euros, 50 a l'Ajuntament i 50% a l'Incasol i Generalitat, i ara ja està adjudicat aquestes obres i el que tenen previst és més o menys venir a partir de l'abril per fer aquest projecte de rehabilitació de les muralles. Sí, perquè ja s'havia fet una mica la Torre d'en Jonàs, crec que recordant, però... Sí, però això ho van fer nosaltres. Però jo no sé si van acabar el... No, això ho van fer nosaltres. Això era el vostre, el senyor dels altres. Sí, nosaltres, en un moment determinat... És important que ho diguis, perquè potser algú es pensa que això venia de fora i... No, no, no. Com que va ser no molt de tros, van dir, home, no sé on t'ha anat a parar tota la història, no? Això és... Hi havia uns desprendiments que causaven, doncs, un problema. I abans que es produís un desprendiment gros i que fes mal a algú, ho vàrem estar estudiant, vàrem parlar amb Cultura, i Cultura ens varen dir que poséssim unes xarxes i que tinguéssim allò allà fins que algú, doncs, fins que resolguessin com ho arreglen. Veient com van les coses, varen dir fem un pressupost amb aquesta gent que en sap, que són especialistes en arreglar això, perquè s'han de penjar i han de fer les coses d'una manera amb molta dificultat, i varen dir, va, ens varen passar un pressupost que se sostenia bé dintre dels nostres números, a la baix ens varen dir, o sigui, quan dic a baix és intervenció, ens varen dir que podíem tirar-ho endavant, els varen contractar i varen arreglar per no tenir una xarxa tot l'estiu, imagineu-vos, encara estaríem amb la xarxa i no s'ho mereix el monument estar amb una xarxa penjada. Sí, són coses que... Sí, que hem de fer nosaltres, que ho hem de fer. Però has de donar permís, perquè no pots tornar allà. Evidentment, a la que ens descuidem d'un permís, ja hi som pel tros.
i sempre hem de dir-los amb ells, i clar, les seves solucions no sempre ens donen a nosaltres solució, perquè vull dir, ens trobem que, molt bé, una xarxa allà, i què? Quant de temps? Doncs vés a saber que podria haver caigut tota la torre. Sí, no, s'ha de fer, i els permisos almenys que arribin ràpid, que és el que interessa, si el pressupost doncs ho permeten a l'Ajuntament que toqui, en aquest cas és el de Tossa. Una altra de les coses també que crec, si no està acabat, li falta molt poc, és l'arranjament del mur del geriàtric, de la part de carreteres. Això ja està acabat, falta poc? En teoria avui és l'últim dia ja que hi treballen. Els treballs han consistit en ficar una malla per cosir tot aquell talús que tenia petits despreniments, que el problema que donava era que aquestes pedres s'ajuntaven a la paret, o sigui, a la part baixa de la paret, i creaven unes humitats que entraven cap a dintre del geriàtric. Llavors aquesta inversió vam creure, quan hem tancat, bueno, estava tancant el pressupost els últims anys, hem cregut oportú fer-ho, perquè també hem parlat amb la gestió del geriàtric, i ells volien canviar l'interior, diguéssim, d'aquest geriàtric, per treure aquestes petites humitats que l'havien entrat. Llavors, aprofitant que ells volien també, ells ja s'han encarregat de reparar totes les humitats de l'interior, i nosaltres hem tret aquestes terres i hem consolidat el talús, diguéssim, que baixava de la carretera. Sí. Temes importants, sí. I que de mica en mica se van solucionant. Si em permets un aclariment sobre el tema, va sortir en diferents plens que hi havia un gran risc amb el talús, i bé, en aquest cas era l'oposició que doncs creava un clima de pànic, per dir-ho d'alguna manera. Evidentment, nosaltres estàvem en contacte directe amb l'empresa que gestiona el geriàtric, i en tot moment tenien el pla d'evacuació per qualsevol cosa que pogués passar en el geriàtric més que garantit, i ho tenien tot, o sigui, els avis no corrien cap risc ni cap perill. L'únic tema que hi havia greu eren aquestes humitats, que ja està tot solventat amb l'arreglo del... Per això hi va haver-hi doncs un temps d'espera, perquè nosaltres, quan fem una obra, la volem pagar, i havíem de garantir el pagament d'aquesta obra, i vam haver d'esperar que el pressupost ens ho permetés. No hi havia cap mena de ganes de dilatar amb el temps un mur o una altra cosa. Hi havia d'haver-hi els diners per poder-ho pagar en el moment en què es fa l'obra. S'acaba ara, doncs ara ja podran presentar la factura i ho podrem pagar. Sí, no sé, potser també permisos, també, clar, perquè no sé si allò afecta. Sí, hi ha hagut que demanar un permís a carreteres perquè és zona d'afectació, diuen ells, i s'ha hagut de pagar una tassa a carreteres perquè ens permetessin doncs acabar aquest talús. La qüestió és que solucioni. Sí, el que va molt bé és tenir molt bona relació amb la gestió del geriàtric, perquè cada any decidim uns i altres fer les inversions. L'any passat recordaràs que varen fer el mur de tancament de fora amb aquella porta, tot nou perquè els avis estiguessin, o sigui, no poguessin saltar el mur, allò que feien alguns que en un moment determinat doncs marxaven perquè era massa baix, doncs els hi vam arreglar tot perquè estiguessin tranquils en el pati, poguessin prendre el sol, i les persones que els cuiden també poguessin estar més relaxades en el cuidat dels avis, que és una cosa total natural. Nosaltres vam fer aquest mur amb tots els sistemes que ens varen demanar, i la il·luminació i tot, i ells varen comprar un forn nou, que s'havia espatllat al forn, que els hi permet que escalfar tots els menjars a la vegada. Vull dir, una cosa que s'hi van gastar molts diners, de manera que si no ho haguessin fet conjuntament cadascú el seu, doncs potser ara tindrien un forn molt més petit, sí, perquè no, esclar, tothom, tot d'així. Per això entre tots és el més important de tot, una bona relació i dividir-se els gastos. Bueno, hi ha ple de coses. Una d'elles és també la plaça Ava Gàrnic, que ja ha començat les obres. Sí. Què s'hi farà, què hi haurà i com funciona tot això? Bueno, aquest és un projecte que veia el 2014, es va un projecte per tal de dignificar aquesta plaça, que creiem que està, quan venen les de fora, com ara quan van venir aquests del workshop, ens diuen que Vilavella és la guinda del pastel, o sigui, és el que diuen, i diguéssim que la plaça de Wagner ara teníem un punt, diguéssim, on no dignificava l'abast de Vilavella que té. Llavors aquesta remodelació el que consta és amb una pavimentació de l'espai que ara queda en terra, s'anivella un nivell,
perquè quedi tot, tot pla i no hi hagi aquest sotrac que, tan gran que hi ha quan, quan passes de, del revolt del carrer fins a, fins a connectar amb el carrer que baixa cap al museu. I llavors el que es fa és una continuació del banc que ara mateix ens situem, al banc que hi ha camí de l'Ava Gardner. Aquell banc es continua per tal de donar una més facilitat als visitants per tal de que puguin gaudir d'aquesta plaça i que realment sigui una plaça digna per a l'espai que està. La veritat és que m'he trobat gent que no solament te pregunta a la platja, com és normal, o al Castillo, que tothom t'ho pregunta, sinó que m'he trobat en més d'una ocasió, crec que recordar dos o tres vegades, que me demanaven cap on és la Bagarne. O sigui que suposo que algú ja deu enterar-se, vull dir que clar, no solament la platja, sinó que el castell, sinó que fins i tot la Bagarne, que a vegades el normal és que ja saben que és allà i demanin que era el Castillo, que tothom diu el Castillo, que no ho és, però tothom diu el Castillo, cap allà. I clar, la Bagarne em va sorprendre aquestes vegades que diguin que apuntés la Bagarne, i clar, el Castillo. El Castillo. Perquè allà no es podrà aparcar, suposo que els veïns deuen haver dit la seva. Bueno, aquí estan dient la seva, sí, sí. O estan dient, vaja. Sí, sí, estan dient la seva. Llavors, aquest, el problema que tenim ara mateix és que aquesta plaça ara mateix s'aparcaven els veïns, al nivell de terra s'enganxaven a la façana de la paret, i ara l'opció que hem creat digna, o sigui, que hem cregut convenient, que hem cregut que és la més adient per a aquest espai on està situat, és que no s'aparquessin cotxes. Per què? Poden haver-hi diferents opinions sobre aquesta decisió. El que nosaltres creiem que un espai i és una plaça pública, que creiem que s'ha de preveure, o sigui, ha de prevaler l'espai, o sigui, el sentit públic davant de l'espai privat que tenien aquests veïns amb l'aparcament. De totes maneres, o sigui, s'ha garantit que hi hagi l'accés amb càrrega i descàrrega per tots els veïns, que puguin carregar i descarregar i puguin arribar fins a casa seva sense cap problema. L'únic que no estarà previst és que puguin deixar el cotxe llargues temporades allà aparcat, llargs terminis de temps. Llavors, el que tant està garantit tant pels veïns com per tots els restaurants, bars, comerços, perquè puguin fer, aquests ja sí que serà dintre d'un horari, puguin fer la seva càrrega i descàrrega de tots. Bueno, de tot el gènere i de totes les distribucions que necessitin. Estem estudiant de quina manera podem arreglar el tema d'una persona amb una minusvalia que viu a dalt de Vilavella, veure sí, com sí. Podem arreglar el tema de que pugui deixar el cotxe el més a la vora possible de casa seva. Està estudiant i se li donarà una solució. Ja està, és una sola persona que té aquest problema, sí, sí, que sigui aspecte. Que visqui a Vilavella. Tot el més, evidentment, aquí ja hi ha una part política en la qual ha entrat l'oposició, que suposo que els hi deu haver dit si nosaltres manéssim aparcaríeu tots, encara que fos recient arreglada, suposo, perquè això és el que fan habitualment, i aleshores doncs, això ha fet doncs, que tinguin una mica més d'enfrontament amb l'Ajuntament, però bé. Ja hi estem avasats a que aquestes coses ens passin. Doncs explicat el tema de l'Ava Gardner, hi ha moltes més coses que fareu. Quines són, Manu? Bueno, primer començarem per les que ja hem fet, diguéssim. Hem fet tot l'enllumenat del carrer Vilaromana, que hi havia un espai que continuem canviant per tal d'eficiència energètica, que continuem canviant bombetes que consumeixen molt per un model de LEDs que és més òptim i que pot treballar... Bueno, que és el futur, diguéssim, és sí, cap on hem d'anar i és on hauríem d'anar-hi per tal d'adaptar-ho tot. També hem col·locat a la pista vermella un mòdul per tal de que els usuaris d'aquesta pista puguin estar amb més comoditat, es puguin canviar, puguin fer les seves reunions, puguin tal de tenir un espai on aquesta pista sigui més completa per tal de poder tenir també un petit lavabo, un petit... una petita dutxa, perquè per tal de que es pugui utilitzar aquest espai amb molta més qualitat.
Sí, una cosa que, com que estan al lloc situat una mica amagat, els usuaris ja ho saben. L'única cosa que, clar, és que normalment no passem per allà, no sabíem ni que es havia fet això. L'única cosa de fora es veu que s'ha ballat com una... amb fusta o alguna cosa així, perquè la cosa sigui més... Correcte. Aquest va ser un tractament previ que es va fer. Primer es va ballar tota la pista per tal de que no sortissin les pilotes, perquè sigui un espai amb més... amb més sí, que es pugui treballar. És molt utilitzada, llavors, és molt utilitzada, llavors els mateixos usuaris ens han vingut per tal de veure que, quines millores ells farien i com ells ho podrien gaudir millor. Nosaltres hem agafat el que hem pogut arribar i ja de moment hem fet el ballat per tal de que puguin estar dintre d'aquest espai i utilitzar-ho de la manera més còmoda, i aquest mòdul vestidor amb un petit asseo per tal de que puguin realment gaudir-ho. Què més hi ha? També ara mateix estem treballant amb el sanejament del carrer Clos. Teníem un problema greu de sanejament allà i hem de seguir treballant per tot el poble i per tots els carrers del poble, i en aquest cas el carrer Clos ja s'està executant. No els he de quedar gaire per acabar. Crec que els túbols tenien passats i els faltava tornar a reposar l'empedrat, i aquesta és una altra obra. Llavors ara es començarà, es veurà un xic de rebombori perquè es canviaran tota la senyalització del poble, ja està adjudicat, i llavors ara es veurà com reposen la senyalització de l'actual a la nova que per superen. Tant, això ja és imminent, ja aviat? Això és imminent, esperem... Però abans de l'estiu ja ho tindrem fet, això? Sí. Vale, o sigui que també és una altra que senyalització informativa, diguem-ho així. Senyalització... No hi ha canvi de sentit de carrer, sinó és informativa tal com es correcte. Va parlar. Correcte. Tal com es va parlar, és el canvi de la senyalització dels establiments hotelers, bàsicament. I adaptar-lo a aquest temps i sobretot que sigui clar. Correcte. És clarificar-ho tot el que hi ha. Què més hi ha? Seguim treballant amb les petites millores també de que tenim per tal de preparar la temporada. Estem treballant canviant diferents rampes per tal de que les persones amb accessibilitat puguin gaudir més de la nostra vila. I hem fet una tasca important durant aquests últims anys, però hem de continuar perquè continuem tenint feedbacks amb persones que venen al nostre municipi i que ens creen i que ens diuen que tenen problemes per accedir a tal punt o a tal punt, i nosaltres intentem de mirar de trobar les millors solucions perquè tal de poder-ho accessibles. I també continuem amb les tasques de manteniment habituals, com els canvis de rajoles petites o els petits enllumenats que durant la temporada ens han fallat i ara s'han de fer unes obres més grosses, i ara aprofitem aquests temps de més calma per tal de poder-ho portar-ho tot a terme. No sé si hi ha algunes altres coses més previstes, això és el que esteu fent. Hi ha alguna cosa més prevista, diguem-ne, per fer abans de l'estiu? Per abans de l'estiu tenim, serien bàsicament aquesta, però ara estem començant a treballar una que seria, diguéssim, abans de l'estiu no, però seria per finals d'aquest any, que ja hem demanat alguna subvenció, crec, per tal de poder, diguéssim, solventar el problema que tenim a la Vila Romana actualment, amb un talús que tenim a darrere, que dona als veïns de la part de darrere. Sí, perquè no... Sí. Perquè tenien uns despreniments i realment els hi ha quedat desfalcat el seu terreny, amb un risc bastant important per tal que no els hi baixi. Això es tramitarà ara per tal de demanar tots els permisos i quina és la millor solució per solventar-ho, i la idea serà per tal de fer un mur o el que creguin els tècnics més convenient per tal de subjectar aquestes terres i que no hi hagi aquest perill de que baixi, diguéssim, el terreny del veí. S'ha de reforçar aquest sector, perquè si hi ha aquesta mancança s'ha de fer. Dos o tres coses més. El magatzem municipal ja està en marxa? Ja està en vies d'acabar. Està en vies d'acabar. Ah, ja està, ja. Està en vies d'acabar. Esperem que en els propers mesos poder ja fer el trasllat per tal de poder treballar realment amb comoditat. Sí, ara s'estava fent el tancament. Ara s'està fent el tancament. A l'interior ja els treballs estan força avançats. Faltarien els lavabos i alguna coseta més per fer, però que ara comença el ritme per tal de...
parem cap allà abans de l'estiu, estar ja traslladats i amb les noves dependències per al magatzem municipal. I també no sé quan està previst que hi hagi l'ampliació de l'Ajuntament aquí a l'edifici de la nau. Sí. Això és una cosa que suposo que... Ja està adjudicat. Costa, sí. Ja està adjudicat, per tant, sí. Està bastant avançat això. Sí, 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 perquè és clar, com que això és prefabricat, ara ells han de, bé, primer posar-se en contacte amb els nostres tècnics i mirar-ho tot bé, i després doncs, ja posar-se la fabricació del pis d'aquí sobre. Primer també fer totes les proves de càrrega que necessiten, vull dir, hi ha moltes coses tècniques que ell sí, coneix sí, més bé que jo, però està adjudicat ja amb una empresa, es van presentar tres empreses, una va quedar fora perquè no tenia la qualificació adient i van arribar dues a la final, i un ha guanyat per preu, sens dubte. Les dues estaven molt parelles en quant a qualitats i en la manera de fer-ho, però un ha guanyat per preu. I aleshores doncs, ara ja està adjudicat i ara ja estem pendents de que tot comenci a rutllar i després doncs, farem la distribució d'aquest pis d'aquí sobre. Serem veïns. Sí. Molt bé, si ho tindrem tot aquí. I els plens es faran aquí també? Sí, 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 el saló de plens estarà aquí sobre, o sigui que ho tindreu perfecte. Sí, el saló de plens estarà. Més fareu... No, ja tenim els cables a punt, eh? Home, així ens irà bé perquè mitja tela la portem cap allà, ara menys, sí. Però bueno, estarà més bé, la realització sí. Serà més còmoda sí. I serà més... sí, sí. I ens... Serà millor i més... I ens han ofert unes millores, ha vingut una empresa, ha ofert unes millores que us interessaran a vosaltres també. Ja en parlarem, de moment estem en ello. Sí. I també estem en estudi, estem a punt de començar també tota la remodelació dels lavabos. Correcte. Que això és... Tots els lavabos públics? Públics. Que hi ha... tots. Tots. No adaptar-los, sinó arreglar-los, no, perquè això amb el temps... Aviam, primera, es fan vells de seguida, segona, s'han de fer pràctics per la neteja, que això a vegades no es té prou en compte, quan, aviam, tot evoluciona molt i tot va molt de pressa, i per tant doncs, ara els lavabos són d'una altra manera, hi ha un altre concepte, i hem de veure com els nostres lavabos, els espais on els tenim es poden adaptar a aquestes necessitats més modernes, diguéssim. I amb això ha treballat els serveis tècnics i ara doncs, ja és qüestió de que les empreses de Tossa doncs, tinguin coneixement i puguin concursar per poder-los fer. Ah. Es tracta d'això. Sí. Aquests lavabos públics també s'ha de tenir en compte que hi havia en alguns d'ells que no teníem les condicions d'accessibilitat per tal de que una persona minusvàlida pogués, bueno, minusvàlida amb discapacitat, perdó, poguessin fer el servei, i ara es garantiria que en tots hi hagi la possibilitat de persones amb discapacitat. Amb discapacitat física. El FAR se farà alguna cosa o està en marxa o no? Sí, no sé si tu saps el resultat de la reunió del dimarts. Bueno, el FAR s'està treballant per tal de revaloritzar, de posar en valor un altre cop, diguéssim, el museu, diguéssim, del FAR. I llavors s'està fent amb una empresa que ens està fent les diferents opcions de com ho farien, de com no faríem, i estem valorant per tal de poder-ho dur amb la manera que ens sembli més adient per portar-ho a terme. Hi ha un canvi en la museïtzació en si, i aleshores doncs, els tècnics volen fer un nou projecte de museïtzació mantenint part de la que hi havia i creant-ne un espai nou. Sí, potser no tan sofisticat, sinó una mica més... Més palpable, sí, saps? Sí, sí. Vol dir, em sembla que va més amb maqueta, va més amb una cosa... més que sigui de més bon resoldre pel visitant. Bueno, sí, la part més que volen canviar és la part, diguéssim, de l'entrada, que hi ha tots aquests llums que en molts ara ja no ens funcionen, i llavors és la part que queda on més intervenció de museística necessita per tal de que tot quedi en un conjunt. Sí, perquè els vídeos i així està bé i s'hauria d'arreglar tota aquesta... Que no sigui tan sofisticat, més pràctic, diguem-ho així, i que es pugui visitar sí, i es pugui donar-li un rendiment, que a fi al cap és el que... No, i el que espera la gent quan arriba, el que volen és doncs, poder-hi entrar i poder-lo disfrutar i això doncs, que sigui una realitat aquest estiu. Sí, una de les idees que era donar valor a l'edifici en si per tal de poder gaudir de com era el FAR realment quan tenia el... més utilitat de, diguéssim, quan el van inaugurar, el 1917 o alguna cosa així.
Bueno, queden algunes coses, però bueno, alguna cosa tenim que deixar més endavant. Sí, no? Tranquils, sí. Perquè vindrem amb més novetats. Ara hem de saber... Més endavant, ara tenim, hem posat al dia una mica tot això, que sí, és bo que el Tossenc, les persones que ens visiten i sobretot els de segona residència coneguin que, quines són les activitats que l'Ajuntament ara porta a terme. Estem en fase de carnaval, que el dia 11 ja estarà tot en marxa i tindrem aquí doncs, tot ple, el pavelló en marxa. Tot està preparat, tot està preparat. Manu, gràcies per explicar tot el que hi ha. T'emplacem més endavant a explicar el que ens ha quedat i sobretot explicar el que ja s'ha fet, que ara està en marxa, i la Gisela, ja saps com sempre, doncs, també ha explicat tot el que és les activitats del poble i l'actualitat, que a fi al cap és el que ens interessa conèixer de la mà. Ara, quan tinguem els números tancats, que sapiguem si tenim superàvit i si podem fer més inversions, vindrem a explicar-vos on te destinarem els diners. Sí, sí, tenim ple de regidors pendents en llista d'espera. Molts estan esperant que se produeixi una determinada informació per poder explicar-ho bé, perquè clar, ara poder parlem d'una cosa i després queda tancada i d'una altra manera, i això ja passa. Sí, sí, el més important sempre és el mateix, sí, sí. Que hi hagin diners per poder fer totes les inversions que tenim intenció de fer. Doncs molt bé, novament, gràcies Manu, gràcies Gisela per haver vingut fins aquí. Gràcies a vosaltres.